Bon, este, continuem en València clara i transparent. Avui tenim un luxe perquè tenim així en nosaltres a Julio Huerta Balastegui, que és el coordinador de la Fundació Hortasud, és educador social, expert universitari en gestió directiva d'organitzacions no lucratives i persona que té una llarga tradició com a coordinador d'aquesta fundació tan potent i un, al front d'un equip, també un equip molt ric. Benvingut. Bon dia, José Ignacio. Moltes gràcies per la teva invitació i moltes gràcies pel programa. Molt bé. La Fundació Hortasud és una de les entitats més actives. Tal vegada este centralisme de la ciutat fa que desconeix moltes vegades què se fa al sud tan propet com en la ubicació la tenen en Torrent, però tota l'Horta Sud, i el seu treball de reflexió de Julio, d'activisme polític, d'activisme social i sobretot de reflexió de l'enfortiment del teixit associatiu és fonamental. Crec que no n'hi ha persones que tinguen el cap tan ben amoblat com ell i en la trajectòria, en un equip també de persones que treballen en comunicació, que treballen des del punt de vista de ciències polítiques, de sociologia, etc. No? N'hi ha que dir que ell, bueno, és molt curiós perquè l'any 2020 varen donar el Premi d'Andalús de l'any. Sí, correcte, correcte. I molt bonic, la teua presentació, el teu acte me va emocionar. I, bueno, dir que va néixer en Manises, en València, son pare era de Conca i la mare de Andújar, i encara que se va crear entre Marmolejo i València, vull dir, l'abuelo de Garrucha, Almeria, i per tant, i Ballastegui, la qual, pues clar, de segon cognom, clarament baix, per tant, és una fusió en persona de moltes procedències, no? Avui l'hem convidat especialment perquè s'inaugura el dimarts que ve una exposició molt xula que se diu Les victòries cal saber veure-les. És una exposició del moviment associatiu al Centre de Cultura Contemporània del Carme i en estos moments que fa falta també recordar què coses hem aconseguit gràcies a la lluita ciutadana normalment, vull dir, en un recolzament dels governs, però sempre una lluita ciutadana, i què és el que ens podem perdre, i per tant, bueno, conta-mos aquesta idea. Sí, sí. Moltes coses, no? Moltes coses. En primer lloc, t'has preparat una presentació molt, molta cura, M'ha sorprès. I efectivament, sí, tot això representa un poc la diversitat de lo que som. No som purs, i jo sóc una persona, pues això, mon pare és de Cuenca, ma mare de Andújar, el meu segon cognom és Balastegui, i això és el fruit de la humanitat, la diversitat. I crec que ara tenim un problema respecte de la diversitat. Este país ha construït, jo crec que en els últims 500 anys, des de la persecució de la diversitat, del diferent. I també va d'això l'exposició, i ara parlem. Però abans de parlar de l'exposició, he sentit els convidats d'abans, anteriors a mi, i m'ha agradat molt l'entrevista, i de fet n'hi ha una cosa que m'ha resultat curiosa. La fundació està en el seu 50 aniversari, en l'any 72 se va constituir, i el primer treballador que va tindre contratat la fundació allà pel 73-74 va ser una persona que venia exiliada de Xile i que precisament va posar en marxa un programa de desenvolupament comunitari a Torrent. I jo crec que era l'ocasió mereixia este comentari. Clar. Perquè tot arranca des de l'any 72 en la constitució de la fundació, i jo crec que els moviments socials de l'última època, dels últims 50 anys, són claus per a la construcció de la democràcia i d'aquest estat de benestar, entre cometes, que tenim. Crec que és fonamental el que dius, i tindrem una llarga llista de coses que han sigut conquista des de l'objeció de consciència i la desaparició del servei militar obligatori, el reconeixement de la igualtat de la dona, vull dir, tenim un ampli ventall de coses a celebrar. Què porta l'exposició? Què tipus de coses se celebren d'aquestes conquistes? Bueno, jo crec que estarien tot el matí així celebrant aquestes victòries, perquè res ha estat regalat. Res. Tenim 8 hores de treball, no perquè un grup d'empresaris i polítics s'ajuntarin i diguin anem a establir 8 hores de treball, 8 hores de descans i 8 hores de lliure, no? El tenim perquè la societat civil s'ha organitzat per a lluitar per tindre 8 hores de treball. Pensa que això és una conquesta de l'estat espanyol, dels moviments socials d'ací a Espanya, i després se va estendre, però és que treballem en 12 hores. El bo de la dona, qualsevol cosa, qualsevol conquesta
ha estat sempre darrere d'una lluita d'una organització de la societat civil, a través de la protesta o a través de la proposta. És a dir, tenim coses perquè realment han sigut iniciades per el moviment associatiu. I ara les tenim com a normal, no sabem per què estan. Segurament si busquem en internet, pues, probablement diga, pues, el Real Decreto de no sé què va establir que el Parc Natural del Túria o del Saler se constituirà com a Parc Natural de Sense. La història que n'hi ha davant, evidentment és una figura legal, n'hi ha un decret que regula la protecció d'este parc natural o l'altre, té igual, però fins arribar ahí n'hi ha una lluita ciutadana molt important que no hem d'oblidar. Deia Emilio Lledó que sense la memòria no som res. I jo crec que és un moment en l'exposició de recuperar la memòria, de posar en valor esta quantitat de gent, milers i milers de persones que s'han organitzat al llarg de la història per a que ara tinguem una societat millor, amb millors drets, en millors condicions, etc. I és un homenatge a totes aquestes persones anònimes que han lluitat sempre al llarg de la història perquè la societat siga més justa, més igualitària, amb més drets, etc. N'hi ha que dir que la Fundació Artassú constantment està apel·lant a aquesta posar en valor el no fer desaparèixer, enllaçant con lo de Xile, se vol fer desaparèixer, més com és avui el programa, solidaritzant-nos en els artistes que estan patint censura allà, perquè volen fer desaparèixer també contingut, desaparèixer persones. N'hi ha projectes com el Somos Super, que és bestial, diré, més el propi nom, dir, la gent que dedica i se dedica, ocupa i preocupa, que és el lema que fem en el programa, a millorar la societat, és importantíssim, no? Què tipus de què podem veure en l'exposició? I a més, crec que n'hi ha un munt d'activitats plantejades paral·leles a lo llarg d'ací al mes de desembre, creus, o de setembre, no? Novembre, dia novembre. 4 de novembre se tanca l'exposició. Bueno, en primer lloc, juntar-se per a sobreviure és la condició humana. Des del principi dels temps, la gent, les persones, el ésser humà s'ha juntat per a sobreviure, per a caçar, per a alimentar-se, per a dormir, per a tindre seguretat, per a poder fer vida. Este és l'estat natural de les persones, ajuntar-se. I este és l'estat actual també, ajuntar-se. L'individualisme no és un estat natural, és un estat forçat, provocat, amb interessos. Per tant, som éssers socials i hem d'ajuntar-se. Quan les persones s'ajunten per a compartir un projecte comú, s'organitzen, etc., passen coses. I passen coses que són molt importants, des de les relacions personals, els aprenentatges, poder parlar, escoltar-se de forma activa, construir un pensament crític, no des de les xarxes socials en el que tu parles i tu t'escoltes i tot el que escoltes és el mateix que tu estàs dient, no, des del diàleg, el diàleg compartit. Si perdem el diàleg, perdem la capacitat humana de construir, de generar coneixement. Per tant, juntar-se és necessari, fonamental en estos temps d'individualisme i de soledat, que estos són, jo crec, que els dos mals que tenim com a societat. Per tant, aquesta exposició proposa una reflexió a través d'esta idea d'ajuntar-se. Ajuntar-se per a que passen coses. També mirar enrere per saber quan la gent s'ajunta n'hi ha avanços socials. Esta reflexió de mirar el passat per a construir el futur. Perquè la pregunta que tenim en l'exposició ja és ara què? És a dir, quin és el paper dels moviments associatius, els moviments socials, d'ací endavant, en este moment, en un estat líquid, en una societat líquida, en què tenim molts reptes davant del futur, del canvi climàtic, de la crisi, l'emergència climàtica que tenim, fins al repartiment de la riquesa. Quin és el paper nostre? Jo crec que l'exposició ha de ser un punt de trobada de moviments socials per a possibilitar aquesta reflexió de cara al futur. Quins són els reptes que ens queden, com s'han d'organitzar i quin és el paper de la societat civil organitzada, els moviments associatius. Apassionant aquesta qüestió i a més amb noves tècniques d'aproximació, que utilitzar un espai com el Centre de Cultura Contemporània del Carme és un espai interessant perquè aplega a milers i milers de persones i a la vegada pues, con una exposició amb altres llenguatges que de fet la Fundació Artassú esteu experimentant amb temes audiovisuals, amb temes de publicitat, amb temes de com aplegar també a distints espais per ajudar a aquesta reflexió. Quines activitats o mos
pues, ¿se poden adelantar alguna de les activitats que n'hi ha en paral·leles? Bueno, en primer lloc, el dia 11 de juliol s'inaugura a les 7 de la vesprada i esteu tots i totes convidades, i se tancarà el dia 3 de novembre. A partir d'aquest moment tindrem la programació tancada, perquè estem tancant, estem parlant en diferents grups, associacions veïnals, moviment feminista, cooperativisme, moviment ecologista, LGTBI+, joves, etc., per a concentrar esta reflexió en una sala que tindrem en aquest espai expositiu. No està tancada perquè estem en el mes de juliol i a partir de setembre tindrem la calendarització de les activitats, però l'objectiu és repensar un poc el futur del moviment associatiu. Estos són els espais que tindrem en l'exposició. L'exposició consta de 10 espais. És un itinerari que va des de la conquesta del dret d'associació i l'estat de benestar. Este seria un primer espai. El segon, la resistència i el camí a la llibertat, que ha costat molt, això no és gratuït, totes les conquestes han costat molt. El tercer espai seria associacions veïnals, el paper fonamental que juguen les associacions veïnals en la transició, sobretot en la construcció d'aquest estat democràtic, en la construcció dels seus barris, del seu espai físic, i també de coses com les primeres guarderies, els primers economatos, les primeres escoles d'educació d'adults, etc. El quart espai seria cooperativisme, el cinquè moviment ecologista, totes les conquistes del moviment, totes no perquè és impossible, però algunes de les més significatives del moviment ecologista. El feminisme seria el sisè, el setè moviments LGTBIQ+, el vuitè joves, el paper dels joves. Ens preocupa molt el futur del moviment associatiu, jo crec que està en mans dels joves. El nou és cultura, l'APAT, un poc també el paper de la Fundació Horta Sud, i l'últim, que és el final, victòries i reptes reconegut, un llistat de coses que ha aconseguit el moviment associatiu al llarg de la història. Sembla super interessant i bueno, molt encisador. Fa uns dies en el programa teníem la presentació del documental que s'ha fet sobre la lluita per el Saler, la defensa del Saler, i comentaven també que curiosament després de 40 anys la primera vegada que se fa una pel·lícula sobre el Saler per al poble. O, per exemple, avui direm també l'exposició que està en estos moments en el Llit del Túria sobre el Llit del Túria és nostre, el volem ver. És a dir, hem de celebrar, hem de visualitzar aquestes conquestes, no? Sí, José Ignacio, perquè si no la història la construïssin, la conten, la escriuen altres, i sí, no la societat civil, no les persones humildes que han estat treballant, etc. Crec que és una reflexió important. La història l'han fet nosaltres, i l'han de construir nosaltres, i l'han d'escriure nosaltres. Per tant, jo crec que són dos, has anomenat la construcció del riu, del Llit del Túria i el Saler, que ha de ser contada. Jo crec que n'hi havia alguna coseta escrita, però s'ha de contar. Igual que això, perquè crec que és un homenatge a totes les persones que han lluitat, abans que nosaltres, per a tindre l'estat, i crec que és un deute històric que tenim, el reconeixement a totes aquestes persones des de principi dels temps. Pues molt bé, Julio, tenim que aplegar al final. Si vols afegir alguna crida o en aquest sentit, continuarem treballant en coses. Sí, jo crec que, bueno, primer, convidar a tota la gent que se passe per el Carmen, i segon, una reflexió i un exercici d'imaginació per a tots els oients. Se imagineu una societat sense associació? Tanqueu els ulls, mireu. No n'hi ha AMPES, no n'hi ha falles, no n'hi ha associacions musicals, no n'hi ha associacions esportives. On anirien els nostres fills a fer esport? A aprendre música, a fer activitats extraescolars en l'AMPA, en l'associació veïnal. S'imagineu? És que és l'última barrera que ens queda per a fer comunitat. Hem perdut el carrer, per tant ens queda l'associació. Convide també a tot el món a que s'apunta a una associació, que s'organitzi per a continuar avançant en una societat que té que ser més justa per a tots, més diversa, respecte a la diversitat, i afrontar els reptes d'emergència climàtica, entre altres. Pues moltíssimes gràcies, Julio. Coincidim totalment. La setmana passada fem una crida en la Setmana Ciutadana, que tot el món s'apunta a la seva associació del barri, a banda de les associacions temàtiques que puguen ser, perquè tenim un nivell baix d'afiliació, i és precís augmentar això perquè això és el que dona força a la societat, no? Sí, perquè no n'hi ha escapatòria individual als reptes. No, això és mentira, no n'hi ha escapatòria individual. Hem d'organitzar-se i de forma col·lectiva afrontar els reptes de futur. Pues
Pues moltes gràcies, Julio, per estar així una vega més, i continuem treballant. I bueno, ara després xerrarem per si alguna d'aquestes activitats des de ASICOM podem també complir o responsabilitzar-nos. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, José Ignacio. Ens vegem el dimarts a les 7 de la vesprà en el Centre de Cultura Contemporània del Carmen, en València. Vinga. Adéu.